This April in London, Catalan chef Ferran Adrià received the prize for Best Chef of the Decade. He received this prize the same year that he announced the closure of his renowned restaurant, El Bulli, in the Catalan town of Rosas. Despite the closure of this restaurant, he confessed that Catalonia's cuisine is making history. Estem vivint un moment històric, això era impensable, impensable. No, no, avui en dia surt Catalunya cada dos per tres al món per la cuina d'avantguarda, però això significa que després ve tota la premsa I coneix la cuina tradicional, els productes, I és un moment històric, que ho hem d'aprofitar. Sí que és veritat que Catalunya, actualment, no podem ser líders en moltes coses al nivell mundial. I en un és el tema turístic, sector agroalimentari, no? Amb aquest, no? El turisme I el sector agroalimentari som un país molt potent, molt potent. Crec que és molt més important que la gent de fora vingui aquí que nosaltres anar a vendre a fora. Això sempre, sí que és una cosa que sempre l'ho he explicat I que al principi no s'entenia molt bé, ara cada vegada s'entén millor, perquè tu no pots portar-te un bon tomàquet a Nova York I fer allò una festa I tal. Sí, la fas, però un sentiment no és igual, no? Portar-te la boqueria, com vas portar-te la boqueria, no? Els mercats que tenim, aquest país que estan molt bé. Jo crec que és molt important que la gent de fora vingui, s'impregni de tota la nostra cultura, en aquest cas, d'alimentació I gastronomia, I després l'apliquin, no? I això és molt important. Jo crec que serà molt important que es facin moltes beques. Són un referent per lo bo, per lo dolent, per tot. A mi em fa molta gràcia quan a vegades en diaris estranyíssims, saps? No? Allò de la Índia o d'Afganistan, a més m'entens? Per parlar d'algú es fa servir el Ferran I el Bulli, no? I està parlant, jo què sé. Tal, no? Perquè segurament, pues sí, pues som un icono del risc, de l'apostar, del creure en projecte, I se nos veu això I llavors, pues, clar, no? Molta gent. Pues, tal. Però nosaltres podrem ja et dic, tenir els peus a terra. I... El Bulli és una història tan maca que té que acabar d'una manera molt maca. Això és molt important.